Doncs això que dèiem, ens acompanyen aquesta nit al Mestres 24 Maria Sirvent i Vidal Aragonès, candidats número 2 i número 3, candidates, hauria de dir, les dues candidates 2 i 3 de la llista de la CUP per Barcelona. Són dos advocats que, a més, van darrere del cap de llista, Carles Riera, i tots dos provenen de la política municipal, l'un a l'Ajuntament de Terrassa i l'altre el de Cornellà. No sé si preguntar-li a la Maria Sirvent com estan les coses a Terrassa, després de que, no sé si de retruc pels efectes del 155, doncs l'alcalde Jordi Ballart va acabar plegant i ara mateix no sé Terrassa com porten la vida municipal. Bé, doncs finalment, davant d'aquesta situació, el PSC s'ha quedat governant en minoria. Cinc regidores han dimitit conjuntament amb l'alcalde en una decisió coherent davant d'aquesta ofensiva repressiva de l'Estat. I, per tant, ara mateix no s'ha pogut formar una alternativa, malgrat la vam presentar en el ple. Després dels resultats de les eleccions municipals ja van intentar-ho, no? Sí, justament, es va intentar, però finalment no va prosperar aquesta alternativa. En fi, parlem del 21 de desembre, que és allà on es presenten vostès ara, tot i, diem, aquesta experiència municipal i també de l'activisme local i social, amb aquest debat que tenim ara damunt la taula. Per què han de servir aquestes eleccions del 21 de desembre, segons vostès? Bé, doncs han de servir per fer efectiu el mandat popular de l'1 d'octubre i que també va quedar clar el 3 d'octubre i el 8 de novembre amb les vagues generals. Per tant, ha de servir per implementar i desplegar la república. És una paradoxa, però, Vidal, perquè al final aquestes eleccions les acaba convocant Mariano Rajoy, en fi, les acaba convocant el govern de l'Estat, no? Com es pot implementar la república des d'unes eleccions a les quals es concorren, però firmades per Mariano Rajoy? Doncs miri, a nosaltres ens hauria agradat que tinguéssim una realitat per poder fer un boicot efectiu, perquè tinguéssim una realitat que es plasmés en una institucionalitat alternativa, però no es donava el context i va haver-hi d'altres forces polítiques que ja van avançar la seva participació, i per això nosaltres anem a jugar a tots els terrenys. Electoral és un terreny més. Nosaltres venim dels moviments socials, venim de les lluites populars, i per tant no és el nostre terreny habitual, és un mes on anem a jugar. I diem d'una manera molt clara, anem a fer dues coses ben diferents. Per una banda és anar a desplegar la república i tot el que això pot significar, però per una altra banda també és com despleguem la república. I diem decrets de la dignitat, des de la CUP. I el convido, senyora Arceta, que faci un passeig des d'aquest estudi i en la direcció que estem fent ara des de la CUP, que és des d'aquest estudi al Parlament de Catalunya. Sortiríem, donaríem un vol, i als pocs minuts arribaríem al Moisès Broggi. I veuria vostè les condicions en què treballen el personal sanitari del Moisès Broggi, continuaríem caminant i arribaríem al barri de les Planes, a Sant Joan d'Espí, i podria veure com la majoria de la població d'aquell barri no arriba a final de mes, i continuaríem caminant, passaríem pel barri del Pedró a Cornellà i arribaríem al barri de Sant Ildefons. Això, direcció de la CUP al Parlament. Faríem la línia 5 o que faríem la ronda? No, aniríem caminant. Això és als 5 minuts a l'entorn d'aquests estudis. I allà el que trobaríem és que hi ha gent que passa gana. I és la realitat que tenim de país, i davant d'aquesta realitat, que és el camí físic també nostre pel Parlament, no ens podem oblidar, i és la centralitat, que això ho hem de superar. I ho superarem amb decrets de la dignitat. Però diem una altra cosa. Polítiques socials no es poden fer des de la realitat de pertànyer a l'Estat espanyol. I, per tant, hem d'implementar república, que és el mandat popular que tenim derivat de l'1 d'octubre. I en aquest mandat popular d'implementar república necessitem una nova institucionalitat. El senyor Noguera feia abans referència i nosaltres estem absolutament d'acord amb les reflexions que feia, però també necessitem una nova realitat en quant a infraestructures, comunicació, transports, però sobretot també posar allò que són els sectors estratègics de l'economia al servei de les classes populars, nacionalització dels sectors estratègics. Maria, però com es pot tirar endavant tot això? Ara sentíem Marta Pascal, sentíem Marta Rovira, en aquest debat en el qual ens movem ara, i que em sembla que és la discrepància principal en aquest seguit de punts, no sé si són 9 o quan són, que miren vostès de consensuar, no sé si és a temps o si és una qüestió que queda al marge de cara a les eleccions del 21 de desembre, entre Esquerra Republicana, entre Junts per Catalunya i vostès. El que els separa és aquesta idea, aquest concepte, la unilateralitat i la bilateralitat, mirar de pactar a qualsevol moment amb el govern de l'Estat.
Bé, per nosaltres la via de la unilateralitat és una via que ens ha estat imposada per l'Estat. En cap cas nosaltres neguem la possibilitat de diàleg i, per tant, el que volem fer és desplegar la voluntat popular que també es va produir en aquest context, en el context de la unilateralitat i en el context de la desobediència. I no va ser la CUP la que va defensar aquesta via de la unilateralitat, sinó que va ser precisament tot el teixit popular i tots els sectors socials i polítics els que van apostar per aquesta via. És més, no som nosaltres els que vam posar sobre la taula amb 18 mesos i mitjançant unes lleis de desconnexió la consecució de la independència de la llei a la llei. Ja vam dir que això era una entelèquia. I, per tant, el que creiem és que el referèndum va ser una eina de radicalitat democràtica que es va produir mitjançant la unilateralitat. No van ser vostès que van demanar, que van forçar que s'acabés aprovant la llei de transitorietat? Nosaltres el que vam demanar i vam posar com a centralitat, i crec que el poble de Catalunya ho va reconèixer, és que fos un referèndum. És a dir, per resultat posterior al referèndum necessitàvem d'una seguretat jurídica, i això és el que venia a significar la llei de transitorietat, però nosaltres en la centralitat vam posar referèndum perquè era la expressió democràtica. Demanar-li, preguntar-li a un poble que digués quina volia ser la seva relació amb l'Estat espanyol, i es va votar d'una manera clara. Per cert, convocatòria que es fa des de les institucions, però efectivitat de referèndum que es fa des del poble de Catalunya. Hauríem de tenir molt clar que si l'1 d'octubre es va votar, no va ser única i exclusivament per allò que es convocava des de les institucions, sinó fonamentalment per la defensa, col·legi a col·legi, cos a cos, persona a persona, resultat a resultat d'allò que era l'expressió popular. I en aquesta línia hem de continuar per fer efectiva la independència nacional, o ens dotem d'un moviment popular des de la base per crear una nova institucionalitat, o no ho podrem fer efectiu. I a nosaltres ens agradaria que hi hagués aquesta possibilitat de negociació bilateral. Però anem a veure. Bilateralitat amb qui? Quan avui hem sentit, com ens deia el delegat del govern, que no hi hauria cap referèndum. Això ho ha dit d'una manera molt clara. I perquè hem vist aquesta setmana també com Ciudadanos fins i tot el que vol és condecorar aquells guàrdies civils i policies que ens van apallissar i que van generar més de 1.000 ferits en aquest país. I ens agradaria, però la història de més de 300 anys en relació a l'Estat espanyol és que no es reconeixen en dret a l'autodeterminació. I els que volen una nova relació política, una nova composició de les Corts espanyoles, que recordin que la Constitució espanyola diu d'una manera molt clara 2/3 parts per modificar la mateixa. Si algú pensa que hi haurà una expressió política dels que no volen el referèndum inferior a 1/3 part, doncs potser no s'acaba de situar la realitat política que hi ha a l'Estat espanyol i en la que hi haurà. Noció Digital avançava aquests 9 punts. S'hi acabaran sumant? Al final hi haurà alguna mena de pacte entre vostès i aquestes altres forces independentistes que concorren el 21 de desembre? Alguna mena de programari comú? Bé, hi ha certs punts en els que sí que podem trobar una entesa, però creiem que les resolucions que es van aprovar el 27 d'octubre ja anaven molt més enllà. I, per tant, creiem que el que s'ha de fer és ampliar aquests punts i consensuar-los més àmpliament. Però abans d'enviar l'Aragonès ens convidava a fer aquesta ruta fins a la Ronda o més enllà, possiblement. Hi ha un d'aquests punts que és arribar a un gran acord de país per eixamplar la majoria. Comprometre's a defensar les institucions del govern davant del 155, recuperar el control de les finances. No sé com es pot... Mirin, primer hi ha un tema de metodologia. Si volen un gran acord primer amb la CUP, la forma de fer-ho no és arribar a un acord Esquerra i allò que va ser històricament Convergència i el PDeCAT i ara no rep un altre nom, sinó anar a seure, perquè si no, no comencem bé. Segona part. No ha existit aquesta... Segona part. Aquesta negociació no ha existit. El que nosaltres li podem dir és que com a negociació per posar-nos d'acord, no. Segona part. Nosaltres som els primers que venim dient que s'ha d'eixamplar, no ara, des del 2012, però el que diem d'una manera molt clara és que amb uns pressupostos antisocials no es pot eixamplar. Amb una perspectiva per la qual no construïm un nou país no es pot eixamplar. Avui aquesta casa dona una dada. 25% dels catalans i les catalanes que tenen feina en risc de pobresa. Algú pensa que aquests catalans i aquestes catalanes, si no li donem una alternativa per arribar a final de mes d'una manera digna, tindran una voluntat d'anar a construir una nova república? Alguns i algunes encara fins i tot així sí. Però aquesta és
un dels grans elements que per la CUP serà la centralitat de la campanya. Decrets de la dignitat. I construïm alliberament social igual que alliberament nacional, i únicament l'alliberament nacional és possible si fem una construcció d'alliberament social. I compten que la Unió Europea vetllarà pels drets dels catalans, que em sembla que és un altre dels punts que es proposen a debat? Bé, creiem que la Unió Europea no és l'únic actor internacional amb qui es pot interlocutar amb la finalitat de garantir drets socials i polítics. Creiem que el panorama internacional és molt més ampli i cal buscar aliances en tots els aspectes. Cal buscar aliances, evidentment, en el teixit popular, cal buscar aliances a nivell institucional en tots els àmbits i tots els nivells, i evidentment en l'àmbit internacional també s'han de buscar aliances, però crec que quedar-nos en l'àmbit de la Unió Europea no és l'adequat. Paral·lelament, aquestes eleccions, si tenen un fet que les distorsiona encara més, a banda que siguin les eleccions convocades, o sigui, les eleccions catalanes convocades des del govern de Madrid, és que hi ha mig govern a la presó, mig govern a Brussel·les, fins i tot llegíem a l'Independiente aquesta setmana, diari digital Independiente, que podria acabar passant que Ana Gabriel acabi en aquesta causa oberta del Suprem. No sé si en tenen algun detall, alguna constància. El que sí que hi va haver és un desplegament policial davant la seu de la CUP el 20 de setembre. I no sé si vostès s'entenen d'alguna manera especialment observats o vigilats o creuen que poden acabar en aquesta causa. Miri, nosaltres el que sempre recordem és que l'Estat espanyol té una naturalesa repressiva. No avui, no en els darrers 3 mesos, ni tan sols en els darrers 3 anys. Fins i tot en els darrers 40. I hauríem de recordar, evidentment, que aquí s'ha practicat fins i tot execucions extrajudicials a través dels GAL, amb d'altres actuacions repressives. I aquesta és la pròpia naturalesa de la majoria dels estats. De la majoria, i ho diem d'una manera molt clara. A nosaltres no ens sorprèn la repressió de l'Estat i no ens sorprèn que es vulgui fins i tot retorçar. El que ens consta, evidentment, és el caràcter absolutament repressiu de l'Estat espanyol, que ho vam veure l'1 d'octubre. I ens han traslladat moltes vegades alguns elements que ens fan veure que es pot donar aquesta repressió. Però nosaltres el que diem és una altra cosa, perquè venim de moltes dècades d'aguantar aquesta repressió entre els nostres companys i les nostres companyes. Dècades. I el que diem és una perspectiva de futur, que si el que fem és bastir una nova república, des de la base, per les classes populars, una república per la majoria del poble de Catalunya com una alternativa clara per una vida digna i vida il·lusionant, evidentment aquesta repressió no tindrà cap fruit. Però hem de construir per això majoria. Maria, avui aquest procés, diríem, de judicialització del procés ha arribat als jutjats de Reus. Allà han declarat davant del jutge diferents signants municipals d'un manifest en pro de la convivència i de resultes d'un informe de la policia que els acusava del delicte de foment de l'odi pel seguit de mobilitzacions que hi va haver també davant de l'hotel Gaudí, on s'allotjaven un seguit d'efectius policials de reforç de resultes de l'1 d'octubre. No han declarat els regidors, les regidores de la CUP. Aquesta serà la línia, en cas que siguin cridats també altres companys seus? Bé, és un acte més de desobediència, que també és una manera de fer política davant d'unes acusacions d'odi davant de l'organització popular i davant de, al final, la defensa i l'autotutela d'un dret legítim com és el dret a l'autodeterminació. I, per tant, nosaltres creiem que aquesta és una manera de fer política més, desobeint un poder judicial que al final està actuant com a parell de l'Estat, com un mateix ens a l'hora de reprimir els drets que entre totes estem defensant. I no poden ser delictes d'odi l'organització a les escoles, no poden ser delictes d'odi la defensa del referèndum, tampoc es pot considerar un delicte d'odi defensar un poble que l'únic que està intentant exercir és un dret radicalment democràtic, que és l'exercici d'un referèndum, i per tant creiem que el que hem de fer és tirar endavant malgrat la repressió. Hem d'anar acabant. Dues qüestions més, però. Què va acabar impedint, què va impedir l'entesa amb Som Alternativa de Dante Fachín i en Procés Constituent? Em sembla que són intents que van explorar vostès per eixamplar encara més els suports que pugui tenir la CUP. Bé, com ja sabeu, els tempos respecte a aquestes eleccions han estat molt limitats i això ha fet impossible que finalment acabés cristal·litzant un acord
plasmat en unes llistes electorals. Això no vol dir que en cap cas no hi hagin acords fora d'aquest marc de les eleccions o de les llistes. Per nosaltres no és tan important qui va a les llistes, sinó en els nostres espais comunitaris de decisió, en els nostres espais polítics, que puguin participar-hi. Tenen previst reclutar molts apoderats, perquè hem vist Esquerra Republicana, que feia una crida també a la seva militància, que es presenti com a apoderats el dia 21 de desembre. No sé si això també passa per les altres formacions. Són unes eleccions que caldrà, segons el seu punt de vista, estar amatent, que no hi pugui haver... Sí, per nosaltres no és tant un exercici de reclutar, sinó simplement de posar la militància on sempre ha estat, que és al carrer, i aquell dia serà fora del carrer, als col·legis i dins dels col·legis. Pensem, evidentment, que s'ha d'animar a participar activament, però el que nosaltres sempre diem, la resolució de l'Emancipació Nacional de Catalunya no vindrà per les institucions, no vindrà únicament per les institucions, no vindrà en unes eleccions, sinó que vindrà amb les lluites i al carrer les lluites. Per cert, ara que faig referència a lluites, vull evidentment enviar una abraçada molt fraterna als treballadors i les treballadores de Tital Lux, que aquesta setmana han tingut una jornada de lluita durant dos dies i la repetiran la setmana passada en defensa dels seus llocs de treball contra els acomiadaments. Per cert, no han anat a pactar la convocatòria de vaga amb l'empresa. Han fet una convocatòria unilateral de vaga, que és com els treballadors i les treballadores conquerint dret. Una abraçada ben fraterna. Doncs moltes gràcies, Vidal Aragonés, Maria Sirvent. De seguida analitzem també les vostres paraules i el que se'n pugui derivar també d'aquests resultats.